de ser això, és la manifestació d'una forma de ser, una forma de viure, una forma d'actuar. El nom artista, jo soc dels que crec que no te l'has de donar mai tu, sinó que te l'ha de donar el temps i la gent, i sobretot no la gent d'ara, sinó la gent d'un futur quan tinguis una trajectòria. Bé, i el 2013 ha sigut un any molt curiós, perquè primer em va venir els capgrossos de Mataró, demanant-me que fes el cartell de la jornada, i jo encantat, i al cap de res d'una setmana em venia el Claudi Unió per al tema del torró, també a demanar-lo, a veure si em faria il·lusió fer-lo. I per mi va ser un plaer i un esclat. I a partir d'aquí em va crear el dubte de dir, què faig? Dono a conèixer el que estic fent o realment continuo igual com ara, que és realment... I mira, al final vaig optar a fer, sobretot amb el tema del torró, una cosa molt... o sigui, diguem del que és la meva vessant més artística. Doncs aquí el que vaig agafar és un pensament d'Heràclit que diu res no és, tot canvia. És una peça on hi ha una figura important, és a dir, hi ha la nou, tal com comentava, que és el punt de partida absolutament de tot, però que té un retrocés cap a l'esquerra, amb la línia aquesta que deia de Kandinsky. I a més, amb una lletra, que és la lletra A, que per mi la lletra A és el principi de tot, però el que és una de les coses més singulars que tenen les meves escultures o joies, és que estan basades totes en la proporció àurea. La proporció àurea és una proporció màgica, que estem regits, absolutament tothom està regit amb aquesta proporció, i és una formulació matemàtica basada en el número fi. Jo des de l'any 87, que vaig deixar d'estudiar a l'Escola Massana, que em dedicava al món de l'escultura i la joieria, sobretot la joieria, que era el que realment a mi m'apassionava. El que passa que vaig tenir un problema, que va ser que vam fer una exposició l'any 90 a la Caixa Laietana i me la van robar tota. Llavors, aquí vaig quedar molt tocat, lògicament, i vaig abandonar absolutament tot el tema de l'escultura i el món de l'art. El que passa que la meva idea era sempre una mica treballar d'amagat, i escolta, perquè a mi em ve de gust i s'ha acabat, jo no volia tenir cap tipus de pressió. Tota la col·lecció que estic fent està basada en el que és la nou, i la nou perquè em dona unes connotacions del que és el cervell, envoltat de la closca, etc. És a dir, em dona unes connotacions de creativitat, d'imaginació, de somni. I després hi ha una cosa que no falta a cap escultura, que és primer la forma quadrada i segon la línia. Segons Kandinsky, la línia és un punt en moviment. És el que intento, que totes tinguin aquest punt en moviment, que no siguin escultures estàtiques, sinó que realment hi puguis veure diverses coses. La joieria està basada també en tot el que és el quadrat. L'última col·lecció que vaig fer també era barrejar la part terrenal amb el que és la part del mar. Vaig fer una col·lecció que es deia Fructum Mare, que tot estava basat en el coral, que és un to vermell, rodó, que a més anava acompanyat sempre del que és la forma quadrada.